Vaig dir que sí, corrents, de seguida també recordo que vaig contestar a l'email de Miquel Lerín amb un sí, amb molts signes d'admiració, dient sí, i a més en tinc ganes i tinc ganes d'aprofitar aquest honor que em brindeu de vincular-me un cop més al Liceu, ara a través del tenor, del concurs Tenor Vinyes. Doncs em dóna peu a parlar de les moltes coses que tenim en comú els actors i els cantants de lírica, que en el fons han de ser actors també, no? I han de ser molt més complets del que sóc jo, perquè ells han de tenir una tècnica vocal i arribar a unes exigències que en el món del teatre, el món de l'actor, no les tindrà mai. Transmetre emocions, aconseguir emocionar, aconseguir transportar l'espectador a un nivell en el qual no hi viu habitualment, no? Aquestes veus rodones, plenes, que saps que surten de manera natural, sense massa esforç, tot i la quantitat d'anys d'esforç i d'aprenentatge que hi ha darrere.